me sento molt satisfet. Això no significa que per ser voluntariado no tens per què Nada, yo empecé a hacer voluntariado porque a mí lo que me interesaba es ocupar el tiempo de una manera productiva, de una manera para que yo pueda devolver algo, ¿no? Para que pueda ayudar, aportar algo, sea a niños, sea a limpiar o... Bueno, para sentirme yo bien, a mí pues me gusta, ¿no? Pienso que es una manera de interiorizar también algún tipo de valor, ¿no? El aportar algo sin nada a cambio. Que se va de casa. ¿Qué, chicos? ¿Vas a plantar la semilla? Sí. Bueno, chicos, venga, sigamos con el semillero, ¿vale? ¿Habéis metido ya la tierra? Sí, yo sí. ¿Habéis hecho todos el agujerito abajo? Sí. Vale. Sí, bueno, això va sortir com una iniciativa un poc del meu company i jo, que estem estudiant pedagogia, i a base d'un projecte que vàrem fer aquí vàrem veure que hi havia una sèrie de necessitats bastant greus en quant a activitats lúdico-educatives i d'oci per als nens. Se descompone y le da fuerza a la tierra, le da fuerza a la... Sí que veiem que tenen necessitat d'aprofitar el temps i passar el temps lliure, però d'una forma un poc més aprofitosa, més educativa. No només estar al carrer i passar el temps, sinó realment fer una sèrie d'activitats que els puguin aportar alguna cosa. Yo en el campo rego, ¿eh? ¿La habéis regado todos? Sí. ¿Me dejas el palito, por favor? Déjale el palo, que va a sembrar. Lo de ver como diciendo, es que desde que te quieres tanto y no es intento, a veces porque no gusta la actitud que tenemos, parece un poco egoísta y no entienden que es que si estem bé, estirem bé tothom. Però tot va d'entorn a, però és que crear-te una egoísta, que és que ja te quieres mucho, no tiene nada. Circumstàncies de la vida, jo tenia un familiar proper, un fill meu, que en un moment determinat va tenir problemes amb les drogues, entonces vam entrar dins el projecte Tomo. A lo largo del procés del meu fill, pues, por supuesto que jo ajudava en tot el voluntariat, tot el que és voluntariat m'ho podia demanar, com dur gent a casa nostra a passar el fin de setmana, en qualque ocasió he estat als pisos d'acollida. És una necessitat ajudar, és a dir, ser voluntari és una necessitat que te demana el teu interior. Para escuchar y sentirme escuchada. Dos tipus de formació, concretament. Una formació general, bàsica, conceptes d'autoajuda, comunicació, el que és el projecte Tomo en si, els programes que té el projecte Tomo. I llavors ja entrant dins una formació específica que ja va dirigit al cap de grup, coordinadors de grup d'autoajuda, que aquesta va enfocada ja a tècniques d'autoajuda, a situacions que poden viure en els grups d'autoajuda. A mí me pasa, por lo menos. Es verdad, por la noche lo ves todo... Lo primer que has de fer és entendre i posar-te al puesto que aquesta persona, quan entra per la porta, en quina situació està. I tenim moltes coses que fer feina. I aquí els convidam perquè la gent entri i xerri de les seves coses i ens arribi i ens puguem ajudar i les situacions ajuden-se unes amb les altres. Soy monitor de fútbol sala de una asociación que se encarga del ocio y tiempo libre de las personas con discapacidad. En este caso me encargo del área deportiva y me encargo de entrenar a un equipo de fútbol sala de discapacitados. Una de las cosas que más me ha aportado trabajar con este tipo de gente es que yo tenía una serie de prejuicios anteriores que con el paso del tiempo no han sido tales y me he dado cuenta que las personas con discapacidad son realmente iguales que nosotros y no hay ninguna diferencia. Hay para cosas para las que sobrarían voluntarios y hay para cosas para las que nunca hay voluntarios. Entonces tenemos los voluntarios que vienen aquí porque innatamente son personas que necesitan calzarse los zapatos de los demás, hacen rotativamente voluntariado en distintos sitios. Luego vienen las personas que vienen aquí porque su vida les trae aquí, porque tienen necesidades y después deciden quedarse y aparte de quedarse deciden hacer voluntariado. Luego están los voluntarios que vienen aquí porque realmente se les recomienda hacer voluntariado. Entonces estos vienen puntualmente y en cuanto mejoran desaparecen. Ha entrado un sistema maravilloso, o así lo entendemos nosotros. Jo crec que sobretot són, com és una persona que ja ve motivada i té clar
que vol fer voluntariat és un entusiasme diferent i que pot aportar a engrescar un grup, poder-se apropar a la gent, aquest sentiment de voler ayudar y de ser solidari. Indudablemente, supongo que en esta y en todas las asociaciones del mundo es imposible dar sin recibir, ¿vale? O sea, quiero decir, aunque te dedicaras porque fueras Teresa de Calcuta y quisieras dedicarte a dar y a ser bueno, lo más cojonudo que tiene esto es que es imposible hacer esto sin que vuelva para ti. Consecuentemente hago voluntariado porque recibo muchísimo, ya te lo he dicho antes, y porque sé que es la mitad de mi salud. La mitad de mi salud, la mitad de mi bienestar es lo que yo hago como voluntaria. Yo empecé el voluntariado por un problema físico, me hicieron pensionista y para ocupar mi tiempo pues ayudé a otras personas. Bueno, aquí está el señor Jordi de Binissalem. Evadio es una persona que... No te inventes cosas raras, ¿eh? Hombre, dentro de lo que cabe es una buena persona. Bueno, yo lo que hago aquí es, en ADEM, ayudar un poco a los fisios, también ayudo en el comedor, lo que ellos necesitan. Los pasamos porque hay personas que no pueden, que no pueden andar, y los pasamos a la camilla. A mí me sienta muy bien ayudar a las otras personas. Me aporta una satisfacción de verlos a ellos que están bien y que sacarlos una sonrisa o cualquier cosa, pues ya me voy a mi casa pues mucho más contento. En Italia estudié ciencia forestal y ambiental y quería hacer un poco de práctica en este tema y a través del servicio de voluntariado europeo me fui aquí en Mallorca. Por la mañana normalmente cuidamos los animales domésticos, tenemos 2 perros, un caballo, las cabras y tenemos que dar la comida, limpiarlos y también es muy importante dar la comida a los buitres. Lo que se quedan aquí en el corral son normalmente buitres con ala herida, dañada y que no volverán a la naturaleza. Y entonces se quedan aquí como para el programa de educación ambiental. Me gusta estar aquí porque el sitio es muy bonito y además la gente que está aquí es muy abierta y aquí yo puedo desarrollar proyectos y me dejan espacio para estas cosas. Alerta, Lili, que està la porta oberta. A córrer, vinga, a córrer. A córrer, tio. Bé, aquest projecte solament consisteix que els voluntaris vinguin amb els animals a passejar-los. Ells necessiten carinyo i donar-los això, res més. Jo crec que és un deure de consciència. Has de ser responsable amb tot, amb la feina, amb tot. I si ets voluntari et compromets amb alguna cosa, perquè encara que sigui voluntariat, almenys que sàpiguen que poden comptar amb tu.
I això és una manera de relaxar-te i de gaudir del que t'agrada, que és el contacte amb ells, perquè estan aquí lliures, estan preciosos, quan els deixes lliures són preciosos. Vine, precisament el que necessites és tot. Vaig contactar amb Enginyeria Sense Fronteres arran de l'agència de voluntariat de l'Ajuntament de Palma. Un dia vaig entrar a la pàgina web de l'Ajuntament i vaig veure que hi havia aquesta agència de voluntariat, vaig entrar-hi i vaig veure que hi havia moltes opcions, tant per activitats culturals, amb nins, i em vaig inscriure. Fins que un dia vaig rebre un mail d'Enginyeria Sense Fronteres que estava posant en marxa una campanya que necessitaven gent, periodistes o gent relacionada al món de la comunicació, i em va interessar i fins avui. Escolta'm, el de la reunió... I el que pretenen és confeccionar una sèrie de materials didàctics relacionats amb l'aigua per oferir a centres escolars. Aleshores, la meva tasca dins aquesta campanya és una mica fer una recerca de centres escolars que puguin estar interessats, també altres ONGs, mitjans de comunicació, tot el que és els agents socials que poden voler participar o que ens puguin servir a nosaltres per difondre aquesta campanya, no? Yo creo que los voluntarios son muy importantes en la sensibilización porque pueden hacer tanto actividades conjuntamente y también un voluntario realmente también es una persona que lleva este mensaje y habla con sus amigos, con su familia. También esta es una forma de también extender, decimos ya, el mensaje y sensibilizar a más personas. Vale. Quan una persona està interessada per fer voluntariat, no té per què tenir una experiència prèvia i el que fa és, pot entrar de dues maneres, o via web o via porta. A porta se troba amb una persona que està sempre davant, que és informadora, que l'acull i acull un poc el seu interès. Hola. Hola, bon dia. Se li dona també les diferents possibilitats, les diferents entitats que té de fer voluntariat, i la persona, quan està una miqueta més madura, va triant aquella que s'adequa més als seus interessos. Per saber què se diu de voluntariat. I ve a ser un espai de reflexió. Nosaltres tenim una llei de voluntariat des del 98, és una llei de la comunitat autònoma. Pràcticament totes les comunitats autònomes la tenen. El que especifica molt clarament la llei és que el voluntariat no és substituir un professional, no és mà d'obra barata, sempre és amb un objectiu de millorar la qualitat de vida dels altres, amb un objectiu altruista i solidari. Els drets, un dret molt important és el dret a la formació, el dret a ser ben acollit, el dret a poder participar des de l'organització, i els deures que ens emmarca també és que quan un voluntari ja fa un compromís de participar, aquest compromís sigui realment fidel. Hi ha persones que pensen, ara tinc un temps lliure, faig això, però sense un compromís. Si una persona agafa el compromís de ser voluntari, ha de ser una feina continuada, regular. No puc venir ara sí, demà no, passat demà tal vez. Per tant, jo supos que també tenim aquesta crisi de voluntariat. Compartir. Diversió. Solidaritat. Esperança. Educació. Participació. Difusió. Voluntarios y voluntarias. Alegria. Satisfacció personal. Això és el que m'aporta a mi el nostre voluntariat. Per què? Perquè quan estic amb tu sent que t'ajud. I jo crec que me fa molt bé aprendre català amb tu perquè puc entendre a la resta de la gent. Trobo que no només t'ajud jo, sinó que tu m'ajudes a mi. A més, he conegut a una amiga. I bé, què has fet aquest cap de setmana?
Sí, aquest cap de setmana. Per naturalesa, el ser humà sí que té la necessitat d'ajudar a altres. Des de la mateixa espècie que és el ser humà, necessitam dels altres. Per tant, seria una conducta típica del ser humà poder ajudar als altres. Aquest perquè m'agrada molt, les relacions amb les meves alumnes, perquè m'agrada la relació amb tot l'equip del casal, per molta satisfacció, molt d'orgull, me sent realitzada quan surt d'aquí. El dia que després d'una activitat allà on t'han participat milers de persones, que tu estaves allà organitzant, que ha estat 2 dies estressadíssim, per llavors veure que ha sortit, veure que tot ha funcionat, que els mitjans de comunicació ho donen i que ho heu fet, veure que tu has estat capaç, juntament amb altra gent, com has de suposar, has estat capaç de muntar això i que tanta de gent ho ha disfrutat i ho ha viscut, te poses pel de punta. Yo creo que al disponer de tiempo me aporta una satisfacción moral y personal que me es muy gratificante. Yo creo incluso que es un poco egoísta por mi parte. Y después, por parte de Toni en este caso y de ellos, es una visita que se espera y traemos como un aire de fuera que es fresco. Estuve temporada porque con los compañeros tengo muy buena relación y porque me gusta hacer cosas para el barrio. Por ejemplo, esto de los alimentos, si no lo hacemos nosotros aquí en el barrio, no lo hace nadie. Las sonrisas. Yo creo que son las sonrisas porque cuando estás con ellos, los besos que te dan, los abrazos, las sonrisas que recibes son muy importantes porque nosotros no recibimos nada económico a cambio, no lo hacemos por eso, lo hacemos porque nos sentimos bien haciendo esto, sentimos la necesidad de ayudar al prójimo. Entonces, eso para mí es el mayor regalo que puedes recibir. Són com el sol, s'amaga enrere la pluja i ja s'amaga enrere els teus cabells com si fossin un mar de dubtes. I el que desprens és una cosa important, ja es podria caure al cel i vas entrar com el vent de ponent totes les portes. I és que els teus ulls són com el sol,